la Diputació de Barcelona reafirma una vegada més el seu compromís amb el diàleg, la convivència, el dret internacional i la pau des d'Ucraïna fins al Pròxim Orient. Lamentablement, tot i la transcendència del text que avui ens porta a aprovació, no ha estat possible presentar una declaració institucional que compti amb el suport de la totalitat dels grups polítics que representen la Diputació de Barcelona, a pesar dels esforços que hem fet per poder-ho portar en aquests moments, en aquest plenari, en aquestes circumstàncies. No compartim polítiques que es nodreixen de discursos de confrontació, d'odi i populisme i que mostren una absència total de solidaritat i de responsabilitat amb la resta dels pobles. Ens trobem, com vostès bé saben, en aquest moment en la pitjor situació des dels atacs de Hamas i l'ofensiva devastadora d'Israel. L'extensió del conflicte i l'augment de les víctimes als 5 països involucrats tenen conseqüències globals terribles. Expressem la nostra profunda preocupació per la situació al Pròxim Orient i al Líban i condemnem una vegada més els llançaments de míssils contra Israel, la invasió i la guerra a Gaza, la recent invasió terrestre per part d'Israel a un estat sobirà com és el Líban, així com els últims atacs amb míssils entre Iran i Israel. Tots aquests fets agreugen la crisi humanitària a la regió i posen en risc la vida de milions de persones. Condemnem tots els atacs de violència i sol·licitem de nou un alt al foc imminent. No podem permetre que continuïn morint civils. Així mateix, cal que es compleixin les resolucions de la ONU i ens sumem a la crida de les Nacions Unides per reprendre els esforços que permetin implementar la resolució 1701 del Consell de Seguretat. Volem manifestar la nostra condemna més enèrgica contra els terribles atacs al Pròxim Orient. Estem al costat de les víctimes, les persones i les seves famílies que pateixen aquesta situació diàriament. Sabem que cal treballar per aconseguir la pau justa i duradora a la regió. De la mateixa manera, condemnem l'atac sofert fa 2 dies pel comboi en què viatjava Ada Colau i Jaume Asens i amb els que també ja vam mostrar la nostra solidaritat. Des del Govern de la Diputació de Barcelona fem una crida urgent a la desescalada, a la contenció de totes les parts i a la comunitat internacional perquè garanteixi la sobirania i la integritat territorial tant d'Israel com del Líban i Gaza, així com una solució pacífica a aquest conflicte. Només mitjançant el diàleg i el respecte al dret internacional es podran assolir la pau i la seguretat per als israelians, palestins, libanesos i per a tothom al Pròxim Orient. En aquest sentit, doncs, manifestem la nostra adhesió des de la Diputació de Barcelona a la declaració del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament per la Pau. Aturem la guerra a Gaza i l'escalada bèl·lica al Pròxim Orient.